Hola, bon dia a tots. Ja estic aquí una altra vegada i avui parlarem sobre un tema que està a punt d'arribar i que fa una miqueta de feredat o de por. És el tema de la mediació. Doncs del que parlarem serà de com afecta la mediació als exàmens de certificació. La mediació, de fet, ja s'estava avaluant en els exàmens. Hi ha una nova normativa que obliga les escoles d'idiomes de tota Espanya a avaluar per separar la mediació i aleshores les escoles d'idiomes valencianes també ho han de fer. Aquesta normativa té dos punts. Per una banda, el Reial Decret 1/2019 d'11 de gener, pel qual s'estableixen els principis bàsics comuns d'avaluació aplicables a les proves de certificació oficial dels nivells intermedi B1, intermedi B2, avançat C1 i avançat C2 dels ensenyaments d'idiomes de règim especial. L'altra normativa és el Reial Decret 1041/2017 de 22 de desembre, pel qual es fixen les exigències mínimes del nivell bàsic a efectes de certificació. S'estableix el currículum bàsic dels nivells intermedi B1, LB2, avançat C1, C2, dels ensenyaments d'idiomes de règim especial regulats per la Llei Orgànica 2/2006 de 3 de maig d'Educació i s'estableixen les equivalències entre ensenyaments d'idiomes de règim especial regulats en diversos plans d'estudis i els d'aquest Reial Decret. Per tant, amb aquests dos Reials Decrets, 1/2019 i el 1041/2017, sembla que des de Madrid ens estan dient que hem d'avaluar la mediació a les escoles d'idiomes com una prova individual. Què és la mediació i d'on ix aquest concepte o este concepte? Comencem pel principi. Alguna vegada vos haureu preguntat per què les proves de nivell d'idiomes són d'una manera i no d'una altra i qui decideix si són o no objectives, per què això és un C1 i això no, i comenceu a dir que unes proves són més fàcils, unes altres més difícils. Doncs bé, tot ens ve donat del Consell d'Europa. El Consell d'Europa, que no és la Unió Europea, és una institució, un organisme que compta amb 47 països europeus i amb 5 estats observadors. No és exactament la Unió Europea, és molt més ampli que la Unió Europea, el Consell d'Europa. I què fa? Doncs aquest organisme s'encarrega de garantir la transparència i transferència de les titulacions i els ensenyaments de llengües entre els seus membres per tal de facilitar la mobilitat dels europeus, d'acord? Aleshores, dins d'aquestes tasques del Consell d'Europa hi ha una tasca que és la tasca de les llengües, no? Per a viatjar, per a poder-se comunicar, per a poder fer transaccions comercials. El Consell d'Europa va promoure l'any 2001 el marc europeu com de referència per a les llengües, aprendre, ensenyar i avaluar. Però aquest marc s'ha quedat una miqueta obsolet i aleshores l'any 2017 es fa el que es diu el Companion, que és com una extensió del marc europeu com de referència, en la qual sobretot es desenvolupen de manera més àmplia els descriptors del marc europeu com de referència. Segons el marc de 2001, es deia que el que s'havia d'avaluar per a donar títols de llengua o per a aprendre llengües era la comprensió oral, la comprensió escrita, l'expressió oral i l'expressió escrita, d'acord? Però hi havia també dues destreses transversals que eren la interacció i la mediació, però es donava per sobreentès que s'avaluaven en les proves a través de les quatre destreses principals, no? Comprensió oral, comprensió escrita, expressió oral i expressió escrita. Doncs ara ja no es dona per entès, sinó que s'ha d'avaluar d'una manera concreta. Per exemple, la interacció ja s'avaluava. Per què? Perquè dins de les expressions orals i escrites teníem el diàleg, que era interacció, l'expressió oral, i després en l'expressió escrita teníem una tasca de creació, però després tenim una tasca més breu, i continuarem tenint, d'interacció, que ahir se suposa o es dona se sobreentén que ja estàvem avaluant interacció, no només elaborar textos totxo, no? Textos unidireccionals, sinó també elaborar textos en dues direccions. Un text de partida que tu has de refer o tens un candidat al davant i has d'interactuar. Bé, què és la interacció? Doncs segons aquest document, el nou document, el Companion de 2017, la interacció
involucra dues o més parts co-construint un discurs i és central en el marc europeu comú de referència, d'acord? La interacció oral és considerada l'origen del llenguatge, amb una part interpersonal, col·laborativa i de funcions transaccionals. Production in the form of storytelling can be considered as a further development in interaction strategies reflect these scales of turn-taking cooperating. És a dir, en la interacció s'avalua la cooperació, les estratègies col·laboratives, d'acord? Fins i tot preguntar per a clarificar. Aquestes estratègies bàsiques d'interacció són tan importants en l'aprenentatge col·laboratiu com en el món real, en la comunicació en el món real. La majoria d'avaluacions de la interacció tenen relació amb l'oral, però en l'escrit també s'ha d'avaluar. Això pel que fa al que és la interacció. En el Companion, així us poso una imatge del Companion, amb l'esquema de què és la interacció i la mediació, d'acord? En la producció i la recepció entren en joc la interacció i la mediació. I tot està interconnectat. Segons el marc europeu comú de referència de 2001, la mediació és el següent. Per a les dues parts, receptiva i productiva, per a l'escrit i per a l'oral, la mediació fa la comunicació possible, permet la comunicació entre persones que són incapaces, per la raó que siga, de comunicar-se entre elles de manera directa. La traducció o interpretació, les paràfrasis, els resums, formen part o ofereixen una tercera part de reformulació de la font del text i aquesta tercera part, aquest tercer actor, permet la interacció entre l'emissor i receptor inicials. D'acord? I això seria la mediació. Les activitats lingüístiques de mediació impliquen reprocessar o processar un text existent i ocupen una part important del funcionament normal de la llengua en les nostres societats. Per exemple, en paraules clares, què és mediar? Mediar, quan dues persones no s'aclareixen a fer alguna cosa, entra una tercera persona que fa de mediadora, no? Ajuda. Per exemple, si dues persones no coneixen la mateixa llengua, la tercera persona que coneix les dues llengües fa de mediació, interpreta el discurs. O, per exemple, si anem al metge amb una persona gran que no entén què li està dient el metge, fem nosaltres, com a acompanyants, fem una mediació. Entesos? Se pot mediar en un conflicte perquè dues persones no s'entenen i estan discutint i tu fas de mediadora perquè no hi hagi un conflicte. Tot això serien mediacions. Mediacions estan tot el temps ahí. Els professors fem tot el temps de mediadors, també intentant que les persones entenguin un significat. En quines parts dels exàmens de C1 i de C2 entra en joc la interacció i la mediació? Bé, la interacció entra en joc almenys en la part del diàleg de l'expressió oral, que de fet tècnicament s'anomena tasca d'interacció oral i no tasca de diàleg. I en la segona tasca escrita de l'expressió escrita, la tasca d'interacció, ja que si respon a un text previ i per tant s'interactua, tot i que no a temps real. La interacció és pròpia del discurs oral espontani. Ara bé, amb l'aparició dels nous mitjans, de les tecnologies de la informació i la comunicació, han aparegut noves formes de comunicació que apropen el discurs escrit a les formes pròpies de l'oralitat, com ara la immediatesa o compartir un espai comú, la qual cosa fa que la interacció també es pugui donar en els textos escrits, d'acord? La interacció, ara per exemple, en un WhatsApp, en els missatges de WhatsApp o al Facebook o en un periòdic, fem interacció perquè estem responent a textos tot el temps. La mediació fins ara es considerava avaluada implícitament en les proves de les quatre destreses, almenys com a capacitat cognitiva de decodificació o de reinterpretació o reelaboració d'informacions. Tanmateix, ara es considera que això no és suficient i s'està treballant en la direcció d'avaluar la mediació com una tasca independent i explícita tant en l'expressió oral i en l'expressió escrita. Com afectarà això a les proves de C1 i de C2 d'Escola Oficial d'Idiomes de València i d'altres llengües? Doncs,
afectarà afegint una part a la prova d'expressió oral i una part a la prova d'expressió escrita a partir de juny de 2020. Ara ho explicarem. En la Junta Qualificadora i a la SIACO, a les proves de les universitats, ja s'està avaluant tot això. De fet, quan a la Junta Qualificadora antigament hi havia un dictat o hi ha una lectura en veu alta d'un text i després el seu comentari, això són tasques que d'alguna manera treballen la mediació, reformular informacions. I a SIACOVA han hagut tasques de les proves que avaluen explícitament la mediació a través de la realització de resums escrits, de textos orals o la realització d'un discurs oral a partir d'un guió escrit, d'acord? Ara vos mostraré així algunes proves de SIACOVA, per exemple aquesta que teniu així, que podeu consultar per internet també. Tot seguit escoltareu un àudio sobre la realitat virtual. Entre les dues reproduccions disposareu d'un minut per aprendre notes. I la presa de notes és mediació. Cal que recolliu la informació necessària i que elaboreu un text que explique el que explica l'àudio, però per escrit. Això és mediar. Un altre exemple de mediació d'una prova d'una tasca de SIACOVA és el següent. Ets un guia turístic i has d'explicar a un grup de turistes de visita a la ciutat què és el Mercat Central de València. Aleshores diu, desenvolupa la informació següent per tal de donar-los una bona explicació en valencià en un registre formal. I com veieu ahí teniu unes idees, d'acord? Característiques, descripció... I a partir d'ahí heu d'explicar als turistes què és el Mercat de València. Aleshores esteu mediant entre els turistes i una informació escrita, ho feu a través de l'oral. En les proves de valencià d'Escola Oficial d'Idiomes, la mediació sempre serà intralingüística, no interlingüística. Què vol dir això? Que es mediarà sempre entre textos que estan tots en valencià. D'acord? Podria haver una mediació també posant-nos, com a SIACOVA s'ha fet a vegades, un text en francès, un text en anglès, un text en italià, un text en portuguès amb el mateix contingut i que els candidats l'han de traduir al valencià. Això seria una mediació interlingüística, però a l'Escola d'Idiomes no es farà així, es farà intralingüística. Per què? Perquè si no podria haver greuges comparatius entre les llengües maternes que conegueren les persones que es presenten a l'examen. Si tu te presentes a l'examen i ja saps anglès, francès, italià i l'altra persona només sap castellà, tindrà més facilitat per a fer la prova la persona que sap més llengües, teòricament. Bé, a veure, en què consistirà la tasca d'expressió escrita de mediació de C1 i de C2 d'Escola Oficial d'Idiomes a partir de juny de 2020? Bé, doncs haureu d'elaborar una tercera redacció, normalment a partir d'una infografia, i ara veurem el que és això. A banda de la tasca de la redacció de creació i de la interacció, farem una redacció de mediació. Per tant, es passarà de fer dues tasques a fer-ne tres amb la subsegüent ampliació del temps per a l'elaboració de la prova. En l'expressió oral, en què consistirà la mediació? Doncs en la mediació haureu de fer tasques orals en lloc de dues tasques, el monòleg i el diàleg, com fins ara, s'haurà de fer un monòleg, un diàleg i un altre monòleg que serà la mediació. Hi haurà un monòleg, un diàleg i una tasca de mediació. La tasca de mediació teòricament durarà uns 3 minuts. Encara no ens han informat d'això. Que perquè ens entenguem, serà com el monòleg, però en lloc d'argumentar s'haurà de mediar, explicar, parafrasejar una informació donada en la fitxa, generalment d'infografies, dades estadístiques o notes preses de manera inconexa sobre algun tema que haureu de reconstruir en forma de text coherent, cohesionat i adequat. Haureu de fer un text ben elaborat, tal com heu fet els altres dos textos. El major perill que tenen les tasques de mediació per part del candidat és que calqueu les estructures sintàctiques i el vocabulari de la infografia o, en general, les dades ja donades en l'enunciat, de manera que vos podria quedar un text, oral o escrit, massa pobre i poc genuí per a un C1 o per a un C2, m'enteneu? Ara veurem exemples i veureu quins són els perills exactes, però no heu d'agafar la informació que teniu per elaborar el text i copiar-la, perquè en un C1 o en un C2 el que heu de demostrar és que teniu un nivell elevat de la llengua, o sigui que si no demostreu recursos i simplement calqueu o vos limiteu als recursos que vos ofereix l'enunciat, no esteu demostrant que coneixeu i teniu recursos
del valencià a nivell C1-C2 i això vos restarà en l'examen, no, això no aportarà res, tot el contrari. Bé, ara vos diré alguns consells perquè eviteu estos calcs de vocabulari i de sintaxi de la fitxa i vos isca bé la tasca de mediació. En primer lloc, tant oral com escrita. En primer lloc, heu de donar molta importància als connectors de reformulació. Què eren els connectors de reformulació? És a dir, dit d'una altra manera, això és, això vol dir, el que vull dir és, perquè s'entenga millor, això és... Tot això són connectors de reformulació. Tenim una informació que hem de dir amb unes altres paraules i hem de demostrar recursos, per tant hem d'anar reformulant introduint aquests connectors. També tindrà molta importància en la mediació el discurs reportat. Què és el discurs reportat? Doncs parlar en passat o sigui, traslladar el text de com el diu una persona en primera persona a com el diem nosaltres traslladant la informació d'aquesta primera persona. La importància de la sinonimia. Hem de buscar vocabulari ric i demostrar diversitat de vocabulari que coneixem més enllà del que hi ha a la fitxa, per tant, fixeu-vos molt i intenteu utilitzar molts sinònims en aquestes tasques. Després, una altra estructura que ens servirà seran les oracions de relatiu, que ja explicaré en un altre vídeo, però ens serveixen per enllaçar idees, per enllaçar informacions i ens vindran molt bé en la mediació. Després també la importància de la seqüència textual descriptiva. Per què? Perquè tenim infografies o tenim quadres sintètics de qüestions o imatges que hem de, d'alguna manera, descriure. Per tant, hem de tindre clara la seqüència textual descriptiva, la riquesa de vocabulari que hem d'utilitzar, els connectors seqüencials que s'han d'utilitzar també i, sobretot, el que vos he dit, perill de plagi. Hi ha perill de plagi, de calc i de fer un discurs massa pobre per a un C1 per a un C2. O sigui, que no penseu que és una facilitat de tasca de mediació el fet de tindre tanta informació en la fitxa, a l'inrevés. Pot ser contraproduent, pot ser un arma de doble tall. I una altra cosa important és que hi ha perill de mort per a l'examinador, perill de mort per avorriment. És a dir, que si vos dediqueu a calcar el que diu la fitxa i no sou dinàmics explicant i no vos ajusteu a la situació comunicativa que se vos està demanant també en la mediació com en les altres expressions, l'avaluador pot avorrir-se molt. I si l'avaluador s'avorrix molt és perquè no esteu sent rics, dinàmics i comunicatius en valencià. I per a tindre un títol de C1 o de C2 de valencià s'ha de ser dinàmic i ric i genuí en valencià. Aleshores, fins ací la primera part de l'explicació de la mediació. En un altre vídeo vos donaré exemples de fitxes de mediació i idees per elaborar-les, extretes a partir de la meva pàgina web, i idees per a preparar-les i també vos parlaré d'altres qüestions de la meva pàgina web. Entesos? Vinga, moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem ben pronte. Ànims, de mica en mica s'ompli la pica.